Benvingut i benvinguda al Conservatori. Et presentem un resum de les mesures que hem adoptat per oferir-te un espai segur. Però abans de començar el tour virtual hauràs de seguir aquestes pautes a casa. Pren-te diàriament la temperatura i assegura't que tens menys de 37 amb 5 graus. Si és així, vine al conservatori amb la roba de treball posada. Però si la teua temperatura és superior, queda't a casa i contacta amb el centre d'atenció primària. Si vens amb cotxe, recorda que el pàrquing per a les famílies es troba a l'esquerra. La zona de pàrquing de la dreta és d'ús exclusiu per al professorat i resta de treballadors. Si vens a peu, aquesta és la porta d'entrada a les instal·lacions del centre. Espera't si et trobes amb algú per la rampa. Circula per la dreta. Guarda una separació de 2 metres amb el de davant i recorda que l'ús de la mascareta és obligatori. Si vens amb un vehicle de mobilitat personal, pots aparcar en la zona destinada a tal efecte, perquè no podràs entrar-lo dins de l'edifici. Acudeix al punt de trobada a l'hora indicada amb mascareta. Guarda la distància de 2 metres en tot moment. Allí et trobaràs amb un professor o professora que serà l'encarregat d'entrar a l'edifici amb tota la classe. Les famílies poden portar-te fins al punt de trobada, però no entrar a l'edifici. El primer que hauràs de fer és desinfectar-te les mans amb gel hidroalcohòlic i rentar-te les sabates amb una estoreta que també té aquest producte. Tot l'edifici està senyalitzat amb fletxes de direcció. Les blaves són d'entrada i les roges d'eixida. Guarda la distància de 2 metres en tot moment. L'ús de la mascareta és obligatori durant la circulació pel centre. Aquestes escales només són de baixada i les del final del passadís són de pujada. L'aforament dels banys és d'una persona. Lava't les mans abans i després d'usar-los. Els vestuaris no es poden usar, per això has de vindre amb la roba de treball de casa. Arribem a la nostra aula. Guarda els estris fora. Desinfecta't les mans. Veuràs que tant les barres com el sol estan senyalitzats. Guarda la distància de seguretat indicada. El professorat et donarà instruccions precises per al treball de barra, centre, diagonals, contacte, sol i l'ús de la mascareta. Desinfecta't les mans en eixir o en acabar la sessió. Aquesta és l'eixida de l'edifici cap a les aules prefabricades. Recorda, circulació per la dreta, distància de 2 metres, estris fora de l'aula, desinfecció de mans, distància de seguretat dins de l'aula. No es pot fer ús del vestuari, però sí del bany. Aquesta és la porta de sortida de les aules prefabricades. Aquesta, la porta d'entrada a l'edifici de música. Segueix les fletxes del sol i el sentit de la marxa. Aquestes escales són de pujada, però també de baixada. I recorda, circulació per la dreta, distància de 2 metres, estris fora de l'aula, desinfecció de mans, distància de seguretat dins de l'aula. No es pot fer ús dels vestuaris, però sí del bany. En cas que tingues símptomes compatibles amb la Covid-19, el professor o professora amb el que estigues en aquest moment et portarà a aquesta aula i avisarà a la família que haurà de recollir-te preferentment amb vehicle particular. Aquest professor o una altra persona s'esperarà amb tu a que arriben. Aquesta és la porta d'eixida de l'edifici. Quan acaben les classes, un professor o professora et tornarà al punt de trobada on t'estaran esperant els familiars.